Què tal, com esteu? Us saludem des de Salou, des del pavelló municipal de Salou. Durant uns dies és la capital mundial del ball esportiu. Estem veient diferents competicions de moltes edats, des de gent més gran a gent més jove, vaja, gairebé podríem dir a nens. Avui, al programa, veurem una competició diferent. Habitualment estem acostumats a veure competició de balls en parella, tots junts a la pista, habitualment 6 parelles en una final i que competeixen per ser la millor. Però avui, amb en Jesús Rubio, comentarista d'excepció, ell és el president de l'Associació Espanyola de Clubs de Ball Esportiu, però a més és jutge, és entrenador, vaja, que coneix perfectament totes les facetes del ball esportiu, veurem una competició diferent. Atenció, mai vista a Salou, i per això el programa avui, Atac 12, té especial interès. Jesús Rubio, com estàs? Benvingut. Gràcies. Avui veurem una cosa inèdita a Salou. No s'ha fet mai la competició que veurem tot seguit avui al programa. Efectivament. Avui tenim la sort de poder gaudir el campionat del món professional estàndard, però cuidado, show dance. Ens ho has d'explicar, què és això? Ens ho has d'explicar. Aquí les parelles, ho has dit bé en abans, parella per parella, durant un límit de 5 minuts, amb la música que vulguin escollir, que s'hagin preparat, han de ballar o a rima de vals, tango, vienès, slow fox, quickstep, però d'una forma lliure, tipus show, on les parelles han de demostrar la seva creativitat i la seva originalitat. Per tant, trenquem, que se'ns permeti l'expressió, la rigidesa d'una final d'estàndard d'un World Open o d'un Rising Star, trenquem aquella rigidesa. Totalment, perquè les parelles, ho saben els espectadors, han de mantenir la posició, el contacte continu, han de circular per la pista, han de demostrar les seves millors actituds davant els jutges. Aquí a les parelles es separen, fan acrobàcia, fan la seva tècnica i tal com deien, d'una forma molt lliure. Això sí, han de demostrar que van mantenint també la part de vals i els diferents tipus de ball estàndard, amb una música lliure i amb un estil lliure. Doncs amb en Jesús Rubio comentarem avui per primera vegada a Salou aquesta competició que veureu tot seguit. Darrere de la competició que s'està fent ara mateix, ara hi ha competició, just quan acabi aquesta, anem nosaltres amb una competició inèdita a Salou. Ja tenim la pista lliure preparada per viure aquest espectacle inèdit a Salou. És la primera vegada que veiem el que veurem, Jesús. 8 parelles tenim concretament. Veurem un show dance estàndard. Vol dir que els 5 balls que habitualment veiem quan ballen en parella en modalitat estàndard els veurem barrejats en un petit espectacle, crec que li puc dir així, un petit espectacle d'uns minuts, parella per parella. Correcte, així és. On la parella prepara, ha de donar creativitat amb la música, amb la coreografia, amb el vestuari, i aquesta barreja de ritmes ha de passar pels 5 balls obligatòriament. Aquestes són les parelles de la final, Show Dance Standard, són les parelles finalistes. És la primera vegada, insistim, que això es veu a Salou. Per tant, hem de veure moltes coses. Aquí veiem ja els primers detalls, fixeu-vos, una noia amb un antifaç a la cara, un vestit també vermell. I vinga, va, veiem, són els primers. Steve Godet i Mariora Cheptain, de França. Música de Carmen. Thank you.
Molt bé, doncs aquí hem vist el primer show dance estàndard amb aquesta parella de França. Ho hem vist tots junts, tots els balls junts. La música la trien ells. La música la trien ells, la música la preparen ells i la música la busquen ells, perquè forma part d'aquesta competició, no? La originalitat de que cada parella prepari el seu show i, evidentment, en base a la música que escull i que munta d'una forma molt particular. No havien acabat encara. Estan saludant. Això és la salutació, déu-n'hi-do. Per tant, això no puntuaria, interpreto. Sí. També, caram. Sí. Molt bé. Sí. Jesús, això requereix... No, a veure, tot requereix esforç, eh? El ball en parella requereix esforç, però tinc la sensació que encara requereix més esforç. Aquí, durant gairebé 5 minuts, sense parar, contrast de música, de ritme, d'estil, requereix una preparació no només artística, sinó física, sens dubte. Veient això que estàvem veient, em recorda molt el patinatge artístic. Però amb sabates. És cert, recorda el patinatge artístic. I el que veiem és que les aniran puntuant una a una. O sigui, quan acabi l'espectacle, cada un veuran la puntuació. Per tant, 34 puntets en 82 per la primera parella. És important entendre que ara aquí els jutges, cada jutge puntua un component del ball, no una posició. I anirem explicant. Molt bé. Per tant, cadascú es dedica a veure un aspecte del ball, no com estem acostumats al ball en parella, que els han de col·locar en una final de l'1 al 6 o de l'1 al 8, quan sigui. Així és. Parella des d'Itàlia, Nicola Chianese i Assunta Chianese, interpreto que són germans, Romeo i Julieta. Thank you.
Molt bé. Veiem també que han de fer aquest puntet d'actors, en aquest showdance. Showdance s'han de representar d'una forma el perquè de la seva música, el perquè de la seva història, el perquè del seu ball. Per això hi ha jutges que han de premiar únicament, exclusivament, la part coreogràfica, presentació i originalitat. D'altres jutges jutjaran la part tècnica, d'altres jutges la part de la connexió amb la parella. Però, evidentment, cada jutge té un component diferent de l'altre que al final farà que hi hagi una guanyadora per la suma d'aquestes puntuacions. Doncs, dramàtica presentació, sí, sí, espectacular. Sí. Molt bé, molt bé. Ho han fet, jo crec, la meva sensació, sense dominar com domina el Jesús aquest món, és que estaran per davant de l'anterior parella. És la sensació. Ara ho veurem, eh? Aquí teniu la parella italiana, Nicola i Assunta, que em deia el Jesús, compte que potser el que estan és casats, no cal que siguin germans, per allò del cognom. 35 amb 39 primers, efectivament. Puntet millors que l'anterior parella, la parella francesa. I ara vindran uns altres italians. Francesos, italians, austríacs, russos i alemanys en aquesta final. Ara arriben Marco Festa i Samantha Nochese.
parella italiana del Marco i la Samantha, per cert, que han fet sonar un dels tangos més profuns i més passionals, jo crec que hi ha, eh? I no sé si de vegades això ajuda, també. Ajuda una miqueta. Allò que hi ha moltes vegades de les músiques. Ajuda molt les músiques, però també entenc que la música que han iniciat, que han acabat, aquest tango, m'hagués agradat una miqueta que tingués més harmonia. Fixem-nos que les altres parelles que hem vist fins ara, les músiques que van presentant guarden una harmonia, una cohesió entre elles. I m'ha semblat una miqueta... És veritat, sí que... Sortir sí, és per tornar a entrar una història que m'han fet marxar. Tens raó, és veritat. Bueno, com a tallada. A veure si estan d'acord o no. És veritat, com a tallat, per dir-ho d'alguna manera. Doncs mira, com tu, Jesús, pensen els jutges. Es col·locant tercers. Tercers de 3. 32-54. Recordem, 34-82 la primera parella, 35-39 la segona, 32-54 la tercera. Tota la raó del món, Jesús. Atenció, la parella d'Àustria. Vadim Garbuzov i Catherine Menzinger. Fred Astaire i Ginger Rogers. Molt bé. The weather is frightening, the thunder and lightning seem to be having their way, but as far as I'm concerned, it's a lovely step went. Oh yes. Shall we try it right through? Have you seen the well-to-do up and down Park Avenue? On that famous thoroughfare, with their noses in the air, high hats and arrow collars, white spats, lots of dollars, spending every dime for a wonderful time. I'm in heaven when we're out together.
sing cheek to Molt bé, m'aixecava el pols al Jesús mentre estàvem fent aquest espectacle, aquesta parella. Fixeu-vos, ja fora de la pista encara ballen. Molt bé aquesta parella, molt bé. Jo m'ha recordat d'aquelles pel·lícules que hem vist. Sí. No fa gaires anys. Home, algun, Jesús. Les famoses pel·lícules del Fred Astaire. Que sembla que hagi tornat en directe aquí a Salou a viure aquells moments. M'ha encantat. Molt bé. I a més aquí, contraposant el que dèiem de la parella anterior, el tema de les músiques, ben lligadetes, molt bé. És important que cada parella, expressant i mostrant el seu estil, que pot ser ben variat, però doni una cohesió amb coreografia, vestuari, música, i aquesta que acabem de veure ara, particularment m'ha encantat. Molt bé, doncs mira, 40 punts, 40 amb 11, Déu-n'hi-do, Primers, amb diferència, i és que ja es veia, quan els veia estan contents, evidentment. 40 mons a la parella d'Àustria, veurem qui el supera, Veurem qui el supera, atenció ara des de Rússia. Però queda competició, Sí. No, i a més queden els russos, que quan parlem de russos diem... Aquests fan por, Sí, atenció, Vinga, doncs aquesta és una russa, i ell també, l'Alexei Sederin i la Júlia Voronova.
Molt bé. Escolta, no sé si tinc la sensació dels millors balladors. El millor ball, de parella de ball que hem vist. Si parlàvem d'aquestes cohesions, de la música, el personatge, a la idea coreogràfica, us puc assegurar que aquesta parella no balla així al seu ball de competició. Perquè han donat fe al seu personatge. Ah, que bo. És a dir, han representat uns personatges i han donat la seva... La gran diferència entre ella i ell, ell d'un nivell social diferent al d'ella, amb una personalitat diferent, molt campechana, i l'han mostrat. Fa por, també, els russos. Doncs, 34-64, doncs, es queden en quart lloc, de moment. A mi m'han agradat. A mi també. El tema de la interpretació musical, sí, cohesionada al seu personatge. El que passa, l'actuació, per dir-ho així, l'actuació global, potser certament la parella anterior era més, molt més aconseguida, certament. Doncs vinga, compte, uns altres italians, Francesco de Candia i Sabrina Laconi, des d'Itàlia. És un acto d'amor. Tango és la noche. Han jugat amb una cosa que no és massa habitual, amb el silenci. Amb el silenci de la cançó, tallant-la. Han jugat amb això, aquests italians. Déu-n'hi-do. Original. Original, molt bé. Jesús, ben trobada la paraula. M'ha agradat. Molt bé. Molt. Passa que
superar els nostres austríacs serà difícil, eh? És que el nivell dels austríacs... Són històries completament diferents, eh? Sí, sí, sí. Estils sí. completament diferents, eh? Sí, sí. És veritat, és veritat. Però per això la diversitat de jutges, on cada jutge està puntualitzant o jutjant un paràmetre diferent. Clar. Passa que és que m'han agradat tant els austríacs que ara tinc el llistó allà dalt i ara és difícil, valorar els altres. Aquests a mi també m'han agradat. No, molt bé, cert, aquests italians. La Sabrina i el Francesco, veurem quina és la puntuació per ells. El silenci de la música... És una cosa diferent. Però hi havia música. Molt bé, correcte. Els seus peus, sí, les sabates. Sí, perquè feien soroll al lliscar per la pista. Sí, sí, sí. Veurem la puntuació pels italians, vinga. Home, déu-n'hi-do. Doncs vine, primers. Primers, Jesús. I no s'ha acabat, això. Molt bé, Jesús, eh? Bon ull. I no s'ha acabat. Jo amb els meus austríacs i tu, dius, compta amb els italians. Molt bé. Queden dues parelles, una alemanya i una russa. Els alemanys són aquests, el Michael i la Jekaterina, que ja es preparen pel seu espectacle. Are you ready? Just one night all we got. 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 I ain't got time for you, baby. Either you're mine or you're not. Make up your mind, sweet baby. Right here, right now is all we got. A little party never killed nobody. So we gon' dance until we drop, drop, A little party never killed nobody. Right here, right now is all we got. Skin bada pop. Molt
bé, doncs ja hem vist també la parella alemanya. El Jesús, a mesura que van fent cadascú el seu espectacle, amb les seves cares, les gesticulacions, ja, aquests no els veu a dalt de tot, eh? A mi el que em fa valorar una parella és el que respira el meu cos, el meu cor. Hi ha gent que t'emociona més, menys, que arriba més, menys... Aquests no t'han arribat. Enhorabona a totes les parelles d'aquesta final, però hi ha d'altres que les veig més... Molt bé. No, no, escolta, més amunt. No tothom pot guanyar, sempre ha d'haver-hi un ordre, classificació final. Doncs vinga, veurem on es col·locaran els alemanys. Doncs mira, els penúltims. No, si és que el Jesús en sap d'això un pou. Per això és el president de l'Associació Espanyola de Clubs de Ball Esportiu, jutge, entrenador, va ser en el seu dia ballarí, eh? Vull dir, moltes coses. Doncs penúltims es col·loquen. La parella alemanya, queden els russos. Fan por russos, eh? És veritat. L'Anton i la Olga, atenció, que es preparen ja pel seu espectacle. Once upon a time, in a faraway land, a young prince lived in a shining castle. For who could ever learn to love a beast? La bèstia s'ha anat destapant. La Bella i la Bèstia per tancar. Russos, els veus al podi? Jo crec que els que estan a dalt
No tenim ni por. Després molt d'aquesta parella. Molt bé. Han de fer més d'un 40 en 29, més de 40 en 29, si volen guanyar. Si no, guanyen els italians, el Francesco i la Sabrina, que han fet 40 en 29. I en segon lloc? Segon lloc, 40 en 11, els austríacs, Vadim i Katrin. Veurem. 14-29 per quedar primers, 14-11, perdó, 14, 40-29 per quedar primers, 40-11 per quedar segons. Doncs vinga, l'Antoni i la Olga, russos, déu-n'hi-do. Doncs no. 37, ja ho ha dit. Ja ho ha dit el Jesús. Poden estar tranquils els que ara estan al capdavant. Doncs sí, es confirma. Han guanyat el Francesco de Candia i la Sabrina Laconi, 40 amb 29. Segon lloc pels austríacs, Vadim i Katrin amb 40 amb 11. I al tercer lloc, l'Antoni i la Olga, que els hem vist ara. Han quedat al podi, eh? Això sí, eh? Però sí, no han guanyat. Eh? Però no... Han quedat al podi. Correcte. Crec que hem disfrutat molt d'aquesta gran novetat a Salou. Ja us hem de tancar, però hem disfrutat... M'ha agradat molt. És una competició molt diferent a les clàssiques i crec que és bonic veure com hem vist uns musicals, hem vist unes interpretacions ben diferents i com jugàvem amb la música, amb el vestuari, i la veritat és una competició digna a veure i com a novetat està molt bé. Molt bé, doncs esperem poder-la veure més endavant perquè va més enllà del ball en parella, del ball de saló, i està a mig camí del show dance de grup, de clubs, que també hem vist aquí a Salou. Fantàstica la posta enguany a Salou en aquesta 7a edició de l'Spanish Open de Salou. Ja és un plaer, com sempre, que ens hagis acompanyat. Gràcies. Ens retrobem en un altre programa. Aquí estarem. Gràcies.